ganes? Sí? Segur que estan també desitjant fer-los, sí? Vinga, va, doncs comencem. Mare, vaig a comprar. Vale, adéu. Adéu. Pots agafar un full si vols ser caixera. Vale, gràcies. De res. Ara vaig a dir-li al meu fill i a la meva mare. Mare, vull ser caixera. Com que vols ser caixera? Sí, és el que jo vull. No, jo et diré que vas a ser. Doncs no et faré cas. El faràs cas, o si no et castigaré. No m'importa. Doncs ves a la teva habitació. Sisplau, em pot contractar? Sí, pots ser caixera. Aquí tens el teu contracte. Filla, em perdones, el que he fet abans ha sigut malament. M'ho pensa perquè m'has fet mal, perquè jo pensava que m'hi vas a recolzar. Vale. Al cap d'una setmana... Filla, em perdones? Sí, perdona, però me pots fer maquillaràs. Vale. No, ho estàs fent malament. I com es fa? És fàcil. No, ho estàs fent malament. Doncs fes-ho tu. Mare, no estic contenta perquè en el treball m'han dit que ho faig malament. No li escoltis. Això és fals. Ara em sento millor. La meva mare m'ha dit que ho faig molt bé. Això és el que pensa la teva mare. Doncs em vaig del treball. Un any més tard. Mare, ja he vingut a l'escola. M'alegra que estiguis treballant de professora a l'escola. Jo també estic contenta amb el treball. Tenia raons, no he acabat el treball de caixera perquè no em valorava. Ja s'ha acabat la nostra hora, però tenim una pregunta per vosaltres. Apoyareu a la vostra